Entonces mon pare entrà en l'Ajuntament d'Alfara en l'any 50. L'any 50? Jo tenia 5 anys, d'Aguasil. Bueno, buscaren la gent, perquè entonces hi havia un senyor que era, que li diuen, no sé com li diuen, Francisco, me parece que li diuen, el curret li diuen, en guerra, no? I quan s'acaba la guerra, estava ell. Pues no sé si és que l'home se volia retirar o jo no sé què passa, que buscaven un aguasil. Mon pare, com descendia de família aguasiles, els tios eren aguasils antes de guerra i vivien en eixa casa. Eren 5 xiques i 2 xics, els cosins. I quan mon pare se presentà per veure si l'acollien per ser aguasil, i sí que el varen acceptar. Entonces, una alegria molt gran, la família de mon pare dient, ui, tornem a la casa de antes. I perquè eren 3 xiques fadrines, 2 casades i 2 xics. O sigui, en total eren 7. 5 xiques i... Mare meua. No, però mon pare no, la família, que havien sigut aguasils. I a mon pare l'havien criat també allí les ties, nosaltres diem les ties aguasiles. En Alfara té molt de nom, les ties aguasiles. I elles venien allí, tenia una tia que li deia Adelaida, que quan entrava, ai, el cor de Jesús ha volgut que vinguérem altra volta així. Era una dona molt piadosa, la tia Adelaida. I mon pare ho va agarrar molt a gust, el ser aguasil. Tenen fotos que apareix. I era un home, què vos tinc que dir, molt respetuós, respetava molt i li agradava que el respetaren. I molt legal, molt legalista. Ell era el que tocava, el que no tocava. Quan li diuen de multar, perquè entonces estava ella soles en el poble, era l'única persona que feia d'autoritat. No havia municipals. Nada, però el respetaven, no se podeu imaginar. Quan eixien la trompeta al bando, feia l'alto, tampoc n'hi havia els cotxes d'ara. I feia l'alto i paraven, però un respecte enorme, perquè era un home molt recte. I després, quan diuen de multar, encara que foren els nebots, que nosaltres eren com germans, que s'havien nascut en ells, perquè ma tia té contat que era viuda i ells se casaven i se posaven a viure tots junts, el multava igual, encara més a gust. Sí, senyora. No, era un home que no se parava en res. Us han parlat bé sempre d'ell, eh? La gent ha vist fotos que apareixia i se l'agradava. Ai, mira. Sí. Molt. I a més, molt en el treball, ens ensenya a nosaltres el respecte a la gent, que no tinguérem idees de ninguna classe, igual, tratar a tot el món igual, i que ho acceptàrem tots. Bueno, ens ensenya molt això del treball. Sí, i la meva germana a voltes m'ho deia, el pare sí que ens ensenya el treball, però sí, a complir, ja. En aquells temps, hi havia que treballar. Sí, però, ja t'he dit, ma mare era una dona molt oberta, i en el carrer la volien, no sé si era més aguasila ell que perquè la casa, clar, l'Ajuntament estava oberta, no? I ma mare tot el món et feia entrar, perquè sí, puja dalt, que està el secretari, i deia, ja veurà quan li diu, vuelva mañana. I mon pare feia, però xica, no ho digues, que te senten de dalt. Llavors quan te diu, vuelva usted mañana. Bueno, així era ma mare, molt favorida, sense tindre, ajudava. Que bé. Eren contraris, o sigui, eren molt bones persones els dos, però un pare tan recte, tan puntual, tan sí. I ella, mare meua. Però jo vaig ser molt feliç allí, se van criar allí, me casé, visqué d'allí, i continuï com cosia, i meus pares estaven molt bé, joves, i continuï allí. Però, jo tenia ma casa al Montcà i me n'anava. El meu marit era primer a Llauror, i després he muntat una tenda de recanvis, però, bé. Però a l'Aguasil li donaven casa? A l'Aguasil li donaven casa? Sí, la casa que n'hi ha. És que entràrem allí conforme estava. Sí, el que vostè ha dit, clar. Conforme estava la casa. Que barbaritat. Però ens apanyàvem. Clar. Ja la casa no tenia molts arreglos. Clar, ja veu. No tenia molts arreglos, perquè d'entonces, ja sabeu. Clar. Però com ell havia sigut obrer, antes de ser aguasil, ja se feu un departament per nosaltres, que dormíem a part, que dormíem tots en el mateix quarto. Ja. Clar. I se feu un aseo, que no n'hi havia,
Claro. A poc, i ja era una altra cosa. Això era l'antic ajuntament? Sí, el que està a la Cassona, que diem ara la Cassona. Sí, l'ara de l'església. Això era, l'Ajuntament. Que curiós, això no ho sabia jo. Sí, i ma mare criava gallines i criava patos i de tot allà fora. I estava a la presó, al final, estava a la presó. I ma mare, com era aixina, pues, quan entrava mon pare d'Aguasil estava a Santiago Santa Rufina, d'alcalde. I multava els xiquets que feien parlar, a l'hora de la professor, que potser feien parlar o tiraven... I ma mare, i fa, Manuel, tanca-los en el calabós. I ell els tancava. I ma mare se n'anava a fer-los companyia, fins que s'acabara la professor. I feia, mira, ja me'n vaig, perquè els xiquets tenien por. I ma mare se n'anava a fer-los companyia. I dia, mira, ara ja està voltejant, que ja entra el professor, ja vos deixe, que vindrà. Que bona persona, que bona persona. I després anaven i ho sabrien, però és un poc de por. Bueno, entonces, me diràs, ja me diràs. Entonces era més disciplina, claro, hombre, no era com ara. Bueno, pues, y después pues, han entrado varios alcaldes. Claro. Sí, hem conegut pues, a Luis Granell i Aguilar, José María Aguilar. Sí. Després l'últim que tinguem un pare d'alcalde, que també queda molt content, era Severino. Severino, sí. Palau. Sí. Molt content en ell. Que bé. Sí, mon pare era un home que s'adaptava a tot. I ja te dic, li tenien un respecte enorme. Hombre, la gorra i tot, que lo serio que era. Però sí, molt. Que bé, que més bonica, eh? Sí. Està bé contar-la, Sí. I nosaltres vam ser molt felices allí. Que bé. En el poc arreglo que teníem, Clar. se conformàvem i la gent érem d'un altre també. Ara també, tenim que adelantar, si no se quedem en lo... Sí. Però molt contents, de veres. Vostè on va anar a escola? Jo vaig anar a les Monges, de la Immaculada. Sí. Però no te ho pergues, que ma mare, com era aixina, nosaltres caigueren males de tifus, entonces, estigueren molt males. I no, la meva germana, jo caigui molt maleta, estigui molt mal, i les meves ties aguasiles les emportaren per Don Emilio, Ramon Llíndia. Esta xiqueta l'han de canviar de casa perquè se'n vaig a la calentura. I me portaren allí, que elles vivien a la casa, en la plaça de la Creu, al cantó. I me n'anien a estar en elles quasi una temporadeta, per això. I la meva germana també el va pegar, bueno, això què passa? I quan ja acabarem d'estar bé, ma mare feia, no, jo no puc pagar el col·legi de les dues, perquè ens portava les dues allí. I mon pare diu, pues a l'escola de Nacional, que per això està. I ma mare feia, la major sí, que la meva germana té més. Però a mi, diu, no, a ella la deixa en les Monges. I la meva germana se n'anava a les escoles nacionals, perquè feia, jo no puc pagar, no podien pagar-ho. Se pagava poquet, però... I entonces a mi me deixaven les Monges i a ella la portava a l'escola nacional. Però les Monges s'acabava allò. Sí, perquè al començar a demanar títols de mestre, ells no tenien, la majoria no tenien títol, i ja no podien fer el batxiller i tot això. I allò s'acaba. Que és l'Ajuntament ara. Per supost, sí. Però bé, però ja t'he dit tota la història. I com va ser posar-se vostè a cosir? Pues jo te diré, jo tenia afició i ma mare feia, jo no vull que vaig a toc de campana, se diuen tornes a treballar a la fàbrica. Vull que estiguen en casa. I jo m'agradava cosir i me portava a ensenyar-me a les modistes, a dependre. D'Alfara. I la meva germana feia, pues jo en casa no vull... La meva germana era més aguarta. La meva germana bordava molt bé, a màquina, no de mà, no, a màquina. I ja quan se feu així més major, diu, pues jo sí que ara al galliner no vull estar. Tenia el galliner. Jo sí no vull estar que ara al galliner. I diu, pues bueno, te buscarem una fàbrica. I se col·loca en la fàbrica de la seda de Montcà. Mariano Garín. És que allí no entrava tot el món, Però venia un senyor a cobrar la contribució, que mos volia molt. Com eren xicotetes, mos volia molt. I Luisa, i sempre estava amb nosaltres. I era íntim amic de Mariano Garín. Hombre, jefe, clar, el amo de la fàbrica. I diu, tu vols anar a la fàbrica de la seda? I la meva germana diu, jo sí. I entonces la col·locaren allí. I anava de gust. Portava un teler a mà, teixia a mà. Mare meva. Ai, doncs tinc fotos també la tindrem. Teixia a mà. I entonces ja, quan se casa en un fornet d'ací d'Alfara, que tenia un forn, per cert, al carrer davant de l'ambulatori,
era un forn, Sí, sí, sí. pues se tenía que despedir de la fàbrica. I eren els plors que no se volia despedir de la fàbrica per estar del forn, per ser fornera. Clar. I jo continuo cosint, jo més obedient. I també ma mare, és que mon pare per la vespre tenia 2 trosses de camp i ell demanava permís perquè jo estava d'aguasila, cuidant la casa i cuidant per la vespre. No n'hi havia despatx, no n'hi havia, però tenies que estar per si algú preguntava o volien alguna cosa. I allí estava jo, en el quartet que donava a l'entrada, que sempre estaven les portes obertes, i jo pues estàvem cosint allí. Sí, i tot això. Sí. I vamos, pues era tota una família, de veres. Totalment, sí. Sí, claro, un poble xicotet com este. Sí. Encara que l'estar tocant en Montcada, jo no sé, així per exemple per a una modista, no sé si pues ja se n'anava a Montcada... No. Bueno, sí, a Montcada n'hi havia més modistes, però així també estava una xica que li deien Raquel, estava, bueno, és un poc més major que jo, que ha faltat, i bueno, així n'hi ha alguna més, però vamos, una que li deien Pili també, però vamos, el poble és xicotet, tampoc dona pa més, claro. Sí. Però bueno, tota la història. Bueno, sí tindria faena perquè a més vostè sí tenia diverses persones ajudant-li. Sí, jo tenia molta faena, sí. Però en els crios i tot, però bueno, tenia ajuda. Ma mare entonces estava molt bé, una tia meua, que és la que visquérem en ella. Ma tia era viuda, ja ho sabeu, de guerra, i se crià en Mossad i m'ajuda hasta última hora m'ajuda ella, molt, sempre, era com una segon mare per mi. Sí, com una segon mare. Bueno, pues tot això. I mon pare quan se jubilà se vinguérem a viure així, que ell ja tenia la casa, comprar i tot, per quan... Era un home molt ahorrador. Però ma mare feia el que volia. El dia no me no, però ella feia el que volia. Perquè se posàrem a fer llet, d'eixa americana. Ai, que guai. Llet, i ma mare feia, això de lo que cobre, això és meu. I ella se feia totes les talmolles que volia. I ell ajudava, anàvem en el cànter a repartir la llet a les escoles. Que veritat. I jo pues li ajudava. Que bé. Com estava més en casa. Uau, que curiós, Sí. Ma mare feia la llet. Que fort. Claro, alguna persona no havia pensat. I l'Ajuntament li pagava lo que fuera, ¿no? No sé entonces lo que ella cobraría, ¿no? L'administració. I no, però bueno, ella com saps, se ho apanyava i tota aquesta història. Que bé, que gràcia. I bueno, pues visquérem tot molt a gust, però és per això, perquè el veïnat també era molt bo i la gent... Sí, bona gent. Bona gent. Sí. Ja t'he dit, mon pare era un home un poc especial, de com complir en la faena, com portar les coses com tocaven i multar a qui fora, per molta família que fora. Ostres. Sí, molt honrat, molt. Veig que hemos parlat d'ell en efecte, eh? Sí. Aquí tinc un parell de fotos que està ell. I ja t'he dit que no són molt més habitants que entonces, eh? Ja. I ara, fíjate, n'hi ha policies municipals i tot això, claro. I mon pare tingué un poc d'ajuda a última hora, uns anys antes, en el senyor Félix, que era un guàrdia civil que el jubilaren prou jove i se vingué, de policia municipal, que diguem, bueno. I l'home venia tots els dies, però vivia en València. Al final me pareix que se vingué a viure a Alfara, però primer vivia en València i venia a fer el servici també, saps? Però això ja era molt avant, molt més avant. Però ell s'ho apanyava molt bé. A la bicicleta, mare meua. Que gràcia. La bicicleta rodava. Quan l'aguacil de Montcà caia mal, el buscaven ahí per fer els bandos. Ostres! I passava a Montcà a fer els bandos. Mare meua. Coses que moriren joves, relativament pronte. Total, així visqueren 5 anys. Ma mare visqué 2 anys més. Però, vamos, ja me quedé jo amb meus pares així, cuidant-los. Hasta que faltaren, estigui jo sí, en ells. Però bé, molt bé. I la meva germana te contaria més història, que aquella és molt... perquè la pobra és que ha perdut la memòria. Ai, pobrecita. Però bueno. Bueno, he parlat alguna vegada en alguna modista i el que parlàvem és dels horaris que feien. Pues sí. Horaris que no dormien. No, a veure, jo no ho he fet això mai perquè tinc molts crios i no puc fer-ho. Però sí que hem tingut un horari molt puntual.
Em s'han posat a les 9 del matí fins a la 1. A la 1 s'ho deixàvem, jo estava així, preparava el dinar i ma mare m'ajudava, i a les 3 ja estàvem així, fins a les 8, i prou. I fer l'horari, sí. No, això de quedar-te tota la nit jo no ho he fet mai, però bueno, això són maneres d'enfocar les coses. Sí. Que gràcia. Sí, un horari, una disciplina, com mon pare feia. Jo li sembla molt a mon pare. La disciplina i... Sí, si te ho diuen te ho diran, que jo li sembla molt. A ma mare també, però a mon pare també. Sí. Pues bueno. Li importa que li ensenyem unes fotos i li preguntem alguna coseta? Sí. Bueno, això ja l'ho havíem ensenyat. Vostès feien, claro, trajes de boda... Sí, l'última hora lo que més fem és traje de boda, de padrina, de comunió. Comunió era lo meu era de comunió. Sí. Però la xica que m'ajudava tenia unes mans perfectes per cosir. Sí. I això també fa molt ajuda que tingues. Hombre, ja ho crec. Sí. Clar. I mos contava antes que les teles... Venia algú i els portava al mostrari de teles? Sí, venien els representants així i te portava al mostrari de teles. Clar. I allí, pues, el dibuix... Bueno, dibuixet jo no me fiava mai del dibuix, perquè els dibuixos dibuixen... Ja. Bueno, però les teles sí, la qualitat, com era, el preu de cada tele, i elegien. Clar. Venien així les dones... Venien i elegien la tele que volien. Clar. I entonces jo li tocava per telèfon i li dia, mira, d'esta tele tants metres, de l'altra, i ja me l'enviaven. Perquè d'ací no se manejàvem. Que bé, bueno... Això ja era prou avançadet, saps? Perquè si no la costum era d'anar a València. Clar. A Femina, a Mave, a comprar la tele. Clar, sí. I volien que l'acompanyara la modista. Clar, Sí. Trajes d'home també feien? No. Només cosien per dones. Vale. I pantalons tampoc no he fet mai. No. Això ho feien els sastres. Dic, el pantaló té que ser que caiga perfecte. Això té que ser un sastre. Que hagi de pressa a tallar pantalons. Sí. Clar, hi havia els sastres. Sí. Que fort. No havia pensat mai. Clar, hi havia coses com, per exemple, les mantellines, això se comprava fet. No, claro. I el tocar del cap també. Anàvem a Burxessot, a la sombrerera. Això sí que les acompanyava. Al tocat, en Pilar, que tenia unes mans precioses, mos feia el tocat. Que gràcia, mare meva! Ai, són tantes coses. Claro, és que són molts detalls, és un treball molt complex. A una boda, per exemple, en la peluquera, vostès treballen en la peluquera per a ficar... Claro, tenies que dir-li com era l'estil del tocat, perquè la peluquera fera el moño. Però últimament sí que s'hi més això, saps? La peluquera... la maquilladora, tot això, però quan... Bueno, que te parle jo de molts anys, s'ho apanyàvem. Clara, sí. Bueno, això és més antic, són d'ací del poble, no les coneixem, a veure vostè. Parece que sigui Conxeta, això del mig. Esta? Sí. No. Esta, com es diu? Esta, Pepica. Pepica, la de la tenda. La de la tenda. Jo la va comprar allí. Clar, I esta, Pilarín la Rica. Pilarín la Rica. Me pareix que sí. Això mos ho van dir. Estes no les van conèixer. I esta, Conxeta la Capellitos, esta. Esta de sí? Amigo, caramba. I l'altra, espera que me s'empanyen les ulleres. Ui, ja, això em passa igual, I esta del mig sí que no sé jo qui és. Bueno, no se preocupe que... Este tipo de roba... Això podien fer vostès? Sí, però això ja és molt antes. No, jo ahir encara no he plegat. Ja quan me posia, tenia de 9 anys, quan me posia a cosir. Més ja, el primer que feia va ser un tatge de comunió. Sí, això molt arrere. Sí, molt arrere. Davantals i coses d'això, això se faria cada dona, se feia el seu. Entonces sí que se feia, tenint afició i s'ho feien les dones en casa. Clar. La modista ho tallava i a mi ja s'ho cosien. Clar. Perquè entonces davantal portaven totes i quasi tots els dies de l'any. Sí, que sí. Això ja és molt arrere, sí. Això és molt arrere, sí. Això és dels anys 20, a lo millor. Fa 100 anys. Claro, jo naixi en el 45. No, per supost, no. Però aquest tipus de treball, això és una cosa, mare meva, molt sofisticat tot. Sí,
perquè se feien les feines, treballaven molt, Moltíssim, les dones. moltíssim, és impressionant. Les dones han sigut més treballadores que els homes. Ja, pues possiblement. Que sí, te dic jo, i més fortes. Sí, sí. Mos diuen que el sexe dèbil són més fortes que els homes. Jo que sí, Te dic que sí. Sí, malaltes i tot. Sí, que sí, ja ho crec. I mai ha fet la baixa. Ja veu, mare meva. Però vaig que no es podien deixar, no? No pots deixar de donar un exemple, tampoc. Això pareix molt difícil de fer, però igual a vostè li pareix que és una cosa que, en fi... Elles feien treballs molt grans. És posar-se. Sí. És impressionant, sí, Que barbaritat. ¿Y este tipo de tala, eso sería seda, a lo mejor? Seda, sí. Sí, ¿no? Parece que siga como un chantú o seda o un raso. Ajá, Un raso també pot ser. Que maravilla, mare meva. Sí, sí, sí. Buah, el temps que fa que volíem que ens explicaran aquestes coses. Pot ser un raso. Moltíssimes gràcies, que barbaritat. Que maravilla. A veure, més cosetes. De xiquet, de comunió, també ho farien els sastres. Mare de Déu. No, estos es compraven. Es compraven, Jo li fiu al meu fill el traje de comunió, Sí. li fiu jo a David, que és l'últim, Sí. que ja té 40 anys ara. 40 en té ara. Jovenet, més jovenet. Jo dic que, clar, és el xicotet. I me'l deixa una amiga meua que el comprava de l'Arroi. Un familiar meu que ho hagi al costat. Sí. I dic, Mari Carmen, deixa'm el traje que el vaig a fer. I me'l deixa i el fiu igual. Però l'altre tenint-lo ahí al costat. Que maravilla. Saps? Sí. Tot, sí. Quin lujo, mare meva. I han congregat el meu fill, el meu net, el major, i el meu net, el Víctor, el xicotet. Han congregat en el mateix traje de David. Ostres, hombre. Jo tinc ahí guardat. Clar, hombre. Això molt antic també, això també és antes de guerra. Ja. Pa xiquets. Ja. Pa xiquets també farien roba, clar. Sí, a mi m'agradava molt cosir pa xiquets. Al començar jo, la comunió i xiquets, però vaig veure que això no era. Ja. No. Ja. No se podia. Clar. Tenia que ser de major, que era més diners te guanyaves. Clar. Bueno, jo també tengo Jo me n'anava de l'Arroi a farolixar i me quedaven cantant els escaparates. I un dia, mira si estava encantat, que una del poble que diu, mira que estàs a gust, mira, i jo me pega un susto. Me anava tots els divendres a València. Que bé. A pegar unes rodes, tots els escaparates. A veure, clar. A tots ja que veure com ho traïa jo, ho traïa, saps? És que havien d'estar al dia, clar. I canviava les modes i canviava tot, clar. Tots els divendres, per la vespre. Això era Agarrava el metro i me n'anava. Però formació bonica també, a gust, clar. Sí, a gust. Que bé. Per el carrer per l'avinguda de l'oeste, bueno, jo baixava a Gina Ángel Guimerà, per ahí que hi ha moltes botics, m'ho rodava tot. Clar. Que bé, mare meva. Bueno, així, com era per la foto, hi ha molta feina. M'imagino que hi ha molta feina també. Sí, de collers, de volantets i de cosetes. Clar. Sí que fem feina, sí. Mare meva. A veure, una altra. Bueno, això també és antes de guerra, també és xiqueta. I el mateix. Mira, toca calaet. Sí, el calaet és esta... El calaet, a lo millor, no sé si és tul i a lo millor el bordaven, o el col·locaven tul bordat. Claro, això ja dependeix, saps? Sí, però molt de detall, eh? Sí, molt de detall, molt de detall. Molt bonic. Ara estan els internets, estan que es donen, ara no tenen problema, es donen hasta com se té que fer i el dibuix. Sí. Mare de Déu, Irene, Conxita... Sí, mare de Déu. Jo crec que a este l'estem identificades. Sí, això sí que les sabré identificar, que això no fa tants anys. Ja fa anys, però les coneguem. Bueno, això és antes de vostè, però això seria... No, antes, molt antes, clar. Però que les ha conegudes, a totes. Això és anys 40, segurament. Sí, jo n'he fet el 45. Està clar. Però van vestides molt diferents, vull dir que treballaven molt, intentaven que no repetir-se, no? D'unes a unes altres. Sí, no repetir, no. Quasi cada una va d'una manera. Sí, totalment. Totes a la moda, però molt diferent, eh? Esta anava sempre molt ben vestida. Que bé. De la cosina en València. Bueno, va haver un moment que se van posar de moda els abrigos. ¿Ustedes feien abrigos també? Sí, també. Sí. Hombre, els abrigos... Ai, però tu, fíjate, això me parles, mare de Déu. No, això és també anys 40, eh? Mare de Déu, mare de Déu. Aquesta és la mateixa, no? Que estava en la foto anterior. No, la germana. Ah, la germana. Sí, estas Dolores. Però se pareixen molt. Sí. I l'altra és Irene. Sí.
Mare de Déu. Bueno, Mare pues de Déu. els abrigos també hi ha... Els abrigos de llana, era molta de llana, varietat. era llana. Era llana? Llana, era la llana. Anaves a comprar la tela i era llana, pañete, Sí, de sí, pañete. sí. Que barbaritat. Ai, senyor. Pues les sabateries s'apanyaven, no? Sí, sí. Així hi haurien sabateries també. i de tot. Però normalment anaven a València, Ah, vale, sí. vale. Així sabateries han hagut després. Sí. En Montcà. Sí, clar. Així no. Bueno, així n'hi havia unes pardelleries i davant, el que és el bar, Mhm. i alguna sabata, però no, la gent s'anava a València a comprar-se-les. Clar. Sí. I això abrics tan clars i de panyo, com faríem per a llevar-los? No, se Com porta a la se llama? tintoreria, no. Ah. La tintoreria, això no se poden llevar en Pues casa. llevan en la tintoreria. Sí, això no se pot llevar en casa. És que pareix Això hauria de ser difícil, Sí, això no no, pots no, banyar no. Claro, Esos abrigos clar. eren per la tintoreria. Que fort. En casa no se pot llevar. I hi havia bones peluqueres? Perquè els monyos això tenen És molta que, faena, eh? sí, estava Conxeta, Sí. la nana, que era una bona peluquera. Sí, he sentit anomenar. Sí. Després continua la neboda, Ahà. però ella, la peluquera autèntica, era ella, Ah. que feia els monyos de fallera i tot, Clar, de valenciana. Sí. Que bé. I Maria, la peluquera. Maria, que vivia al carrer de San Diego. Ahà. Hi havia de tot sí que hi havia de tot, de eh? tot. Tendes, va tot hi havia. Sí. I les tendes del poble les hem de cuidar, eh? Ja, Sí, les hem de Jo cuidar. sí que la cuide. Jo també... De tota la vida. Jo també, vamos, Tinc aquest tampoc. estil. Totalmente. Les meves amigues, les veïnes, Sí. uy, pues chica, está más caro. Digo, pues es que las tenemos que cuidar, perquè és Sí. que si no se va a perdre, van a tancar. No, Sí, no sí. tindrem I, prop, eh? claro, Sí, és molt important, me pareix. Clar, i són els veïns. Els pobles tenen que estar vius. Claro. Sí. Bueno, tralles de comunió, Ai, traller, mare, molt sí, bonic sí, este, no? sí. Me pareix. Un tocat ahí, ai, preciós. ai. Aquests tocats es compraven No, fets esos ja, tocats es comprava Pilar, es feia Pilar la sombrerera. Ah! I alguna que també el feia ella, D'ací eh? de Burxassot. Ah, Anàvem a Burxassot. Vale. En el metro vale. anàvem. Bueno, això té molta feina, i el Sí, moño i i tot. el moño, i tot. I el traje, que hueco I ahí. el traje, mare meua. I el traje, mare meua, pareix que siga de tul. Uf. Pareix que siga de tul. De totes formes seria organdí suïsso. Ah, Entonces se feia molt l'organdí suïsso, de fil, sí. molt bonico. I després se feu l'organza, després vi que l'organza, que jo la meva cunyà tenia, tenen ara torres, que són els autobusos, Sí, torres, me sí. portava la organza de seda natural de Suïssa. Me la Mare portava. meua! Ostres, de Suïssa. Caramba. Quan anava de viatge, fort. en els que feia viatges a Suïssa, Sí. me portava metros, però d'un barbaritat. preu espantós, de barato. Ja. Y entonces vingué l'organza organza de seda natural. Que barbaritat. Pero l'organdí és la tela que se pot llevar en casa i molt bonica, que se feien els bolcaes de batejar Sí. i trajes de comunió. Que barbaritat. Sí. Però clar, després vingué l'organza de seda natural, que era més fàcil, no s'arrugava tant al cosiro Clar. i era més pràctic Clar. de planxar i tot. I l'organdí és molt bonic, és molt blanc, Ja. però s'arruga molt perquè és de fil, Clar. però tenia més netejat que l'organza. Se pot llevar en casa, si saben un poc tratar-ho, Clar, sí. i tot això. Que barbaritat, mare meva. Sí. I el raso pues, també és molt bonico, el raso Clar, de ser clar, natural, para les sinagües. Ah, clar. Però les sinagües, no? Perquè Clar. És el raso, vaja, n'hi ha una sinagüe, pues està el cancan. Mare Primer meva. el cancan, Sí, de volants de tul. Sí. Després està les sinagües de raso, Sí. de cotó, m'agradava a mi de cotó, Clar. perquè era més, se podia llevar també, clar. però n'hi havia raso de seda també. Que barbaritat. I després el traje. I pues el traje. Mare meva. Ah, i la direcció eren vostès. Claro. A veure, que queden algunes gracioses. Bueno, en fin. Sí, després ja vingué esta època. Esta època Passes ja era després. de l'any, esta coroneta ja se portava, me pareix que en l'any, ja més avant, molt avant. Sí. Jo, per l'estil de la coroneta, Sí. que ja en una temporada que se portaven coronetes, pues seria igual en l'any para 60, Ajá. en el Santo Isa. Clar. Sí, 60. Sí. Bueno, molt bonic, igualment. Pareix més senzill que l'altre, pareix un poquet. Sí, és una tela... Però ahir hi ha no és molt de el- detall també, eh? Sí, però això és batista bordà, eh? Això és... Batista bordà. Batista. Entonces ja la coroneta, al veure la coroneta, Ah. perquè entonces jo sé d'un tatge que l'ha reformat, que l'ha arreglat Que fort. pa més avant, Sí. i és batista bordà, que ja Ahà. se comprava aixina, I se combinava, i a lo millor quizá la falda tinga algo també d'això. Clar.
Pues... O sigui, se feia Era ja la batista peça, bordar. però el tot Sí, estava ja bordat. sí, no? És Sí, això. sí, pues era tot el tratge, batista Clar, bordar, clar, tot. clar. Després vinga la batista bordar també. En aquests anys se portava molt la batista bordar. Era molt fineta, era un bordat. Sí, I ja sí, portava sí, la sí, tele, sí. Clar. saps? Jo- Sí, clar. I ja portava la Jo me tele. preguntava, dic, això com... No, jo portava la tele. Clar. Sí. Clar. Qué barbaridad. I per l'estil de... Claro, imagina't. Bueno, Ja va. así es la familia, estos son els Esto, abuelos. ay, este es Gloria y este es José María Exacte, Mollá. exacte, sí, y sí, mira, sí, y Mari sí. Carmen. Ay, qué bonita. Sí. Ay, y la abuela, los abuelos. Clar. Ay, madre. Bueno, Y això esta també será està bé. Gloria. La que tenía la comunión, molt Gloria. romàntica, Sí. Bueno, Veus? I també Batista Bordà. Sí. Bueno, ara ja ho sabem, per tota la vida. I també la... Y, claro, estas cortinas precioses que la moda zona Ay, no se es que fa. esas cortines son una maravilla. Això que Això se és compraria malla, fet. malla. Això és malla. Malla, I hi havia clar. gent que se dedicava a fer malla, a teixir malla. Es compraria en València, a lo millor, o en un O, poble. o si és comprar, o n'hi ha malles fetes, eh? Clar. Fetes en casa. Sí. És Ah, preciós, és que mare és- Per meva. això tenen que saber teixir-ho. Treball. Sí. Sí. Bueno, per anar de comunió les dones anaven molt senzilletes. Sí, Era és una que entonces eren més majors de l'edat que tenien. Sí, molt més. Uf, és Sí, que ara, sí. fíjate, tu, jo tinc 77 anys. Sí. Ostres, tens edats... No, Ostres, la veig molt jove. Els vaig complir en el dia Sant Vicent, Que barbaritat. Ferrer. Mare meva. Ai. Ostres, Te digo que entonces, en esta nueva edad, entonces ya estaven, madre de Déu. Claro, tot el motllo replegat blanc Mare de completament i vestides, pues, discretament. El estil que era entonces. Claro. Sí. Aquesta és la mare d'Enric Cunyat, el que va ser alcalde, Enric Cunyat Ah, la tia Maria? Sí. Però la tia Maria era molt bona modista, eh? Ai, Mos va mira, dir, d'ella no mos va me'n dir. recordava jo. Mos va dir, sí, No sí, me'n sí, recorda, sí. però bona, eh? Ah, Però el que passa és que això, que és que és molt sacrificat Això és l'Agullà. d'antes de guerra. És que tiene una disciplina. Clara, sí. Que bé. Sí. I això també és molt antic. Això, jo crec que aquestes són les mateixes xiques d'antes, més o menys, no? Sí, s'han posat perquè és... Aquesta és la que hem vist Perquè abans. són bastant diferents, els Una de les Ai, dues germanes. sí. Esta és Dolores, jo crec que això és Dolores, Dolores. vale, Sí, vale, això és vale. Dolores. Que bé. La Remedios, això sí que la coneguda. Esta. Remedios, la dona de que va ser alcalde l'home. Ah, Però era fadrina, entonces, Claro. claro. Són xiquetes ahí, Sí. Igual tenen 15 Luis Granell, Sí, que va ser alcalde. clar. Bueno, els trajes, pues, el mateix, molt bonics, molt Sí, diferents també, sí. A veure esta. Molts detalls, A veure. Este traje está bonito. Ahí, Sí. I esta portava una bateta també molt, entonces més moderneta, més Clar, avançada, perquè aquesta clar. era que es cosien en València. Ja, I era sonata. clar. Claro. Aquesta xica millor aniria de dol. Pues de dol, que perquè tots era es portaven molt de dol. Molt de dol, sí. Sí. Els volantets i aquestes coses, claro, ho havien de fer tots vostès. Sí. Aquests detalls. Però veus, eixe ja se n'ix un poc de lo normal. Sí. D'entonces. Sí. I estes, pues, el mateix, bueno, Sí, pues, molt elegants. molt totes. elegants, totes, Molt, sí. molt, sí. I molta diversitat, Sí, O sea, sí. Se treballava moltíssim Sí. i estaven molt al tanto, vamos, que sabien Sí, molt. molt bé, sí. Sí. I esta també és en la playa, les dones van totes vestides i els no, homes totes van vestides y els homes en bañador, no te digo lo que hay. Era No me diràs. així, sí. Però tampoc serien vestits exactament, no? Perquè este, per Estos? exemple, és un vestit d'anar pel carrer? No, Esta aquí seria. O sigui, Alguna és- mestra, seria alguna Seria- mestra. Ah. Sí, És elegant, de la manera que va, Ja. seria alguna mestra. Sí, no, el pentinat. Si vull mirar una altra coseta. Clar, sí. Bueno, pues passem i ja no veurem més. Molt bé. Sí que algo de roba per veure. Mira la Xiquetes de comunió, comunió. mira la comunió, jo te diré. Això ja és més del meu... Jo, eixos trajes alguna cosilla. Ah, Sí, segur, Sí, senyora. Perquè esta és Maria Teresa Moreno. ahà, sí. Que no fora el traje que jo li fiu a la germana. Ostres, Sí, el traje el fiu jo a la germana. Ostres. I després l'arregliva d'ella. clar. I la caroteta me la feu Pilar, la de la l'autora, que Sombrerera. barbaritat. Aquestes carotetes ja eren més de l'època que jo ja... Pues jo tindria uns 20 anys ahí.
Ja estava cosita. 60 i tants, quasi 70. Sí, quasi 70. Sí. Bueno, igualment. Mira, veus com eixa caroteta, moltíssimes imitaetes, totes, mira, eixa i eixa s'apareixen igual. Sí. Sí, clar, si Les per estilava Pilar, no? algo... Mira, eixa eren camèlies, xiconilles. Però per Pilar. Pues a mi aquest tratge igual el faria. Jo és que no, este sí que me'n recordo. I són molt vaporós, no? És que hi ha una temporada que ja no se portava tan vaporós. Ahà, ja. Saps? Així ja, mireu, com ja no se portava tan vaporós. Sí. Una temporada que ja era un poquet i au. Ha hagut temporades més vaporoses. Clar. De totes maneres, un vestit d'estos el portaven a millor 3 vegades eixe mateix any i ja estava, no? Mira, veus, i tot això és sobreposat en la tela, però ja comprat, eh? Clar. Entonces això ja era comprat. Clar. I el fiu jo en unes tiretes, mira, no sé si veuràs unes tiretes, i aquestes tiretes eren del mateixa tela de l'organza, plisaetes i col·locades. Però tot el tratge, la falda i tot. Sí, mira ahí. Mira, és veritat. mira, no sé si te veuràs. Que bonic, eh? Però la falda és igual. Tot. Que fort. Clar, Mira. Sí. Buah, preciós, eh? Sí. Que jo mirava I i ahí dic, també hi ha la llarga, tota la llarga i ahí al través. I me recorde d'aquest tratge, Que fort. Buah, Quina faena. fabulós, eh? Que I meravella. fue María Antonia, que era la germana major, Sí, i després li arreglia esta. Clar. que curiós, Maria. Creia que un Però li arreglia, que no se posarà igual, perquè no se llevaven molt. No, ja no me'n recorde. Clar. El tratge de comunió se gastava 2 o 3 dies a l'any, al millor. Se gastava aquest dia i el a dia del Corpus, Clar. Sí. i ara després ja començaran a fer la festa de Sant Vicent. Clar. Però jo no crec que en aquesta època, i a lo millor ja la farien, que no són tan, pareix que no, però els anys passen. Igual sí. Sí, perquè... Sí, la festa de Sant Vicent. El cunyat... Faria la festa de Sant Vicent. Sí. Segur. Sí. Que sa mare posava tot. I fent fotos d'això, sí. Ell és molt agradable, saps? Molt. I sap molt, eh? Buah, sí sap. Sap Mare moltíssim. meva, Moltíssim, eh? Moltíssim, M'està ajudant molt també, moltíssim. En ell que deve tant Molt en del tant. poble. Sí. Sí. Això ja és més car així. Això serà al millor als 80. I estos vestits, pues, a millor també se farien molts Mare de així. Déu. Mare de Déu. Estes jo crec que també les tenim identificades. A totes les tindràs. Clar, A totes. Mare de Déu. Estàs Aguilar, Amparo Aguilar. Sí. A totes. Guanter, la mare de Guanter. Clar. Això serien... Forneres, està la fornera de Porten la Farretes. medalla, això seria... Això, les hijas de Maria. Les hijas de Maria, exacte. Sí, que sí. I esta roba també la farien així? Sí, eixa roba s'ha fet així. Que bé. Per així, vamos. Sí, Imagina't. totes estan fetes per així. Que bé. Se noten, sí, l'estil. Clar. Bueno, una meravella també. També. Que fort. I com ha canviat Com ha canviat tot. el vestuari. El vestuari. Des que començaria vostè, en els anys 60, Mare meva. hasta... Com ha canviat. Mare Després meva. ja passa una època molt bona, no te preocupes. Ja tornaré, com se queda gravat el número. Jo passé també després una època, quan ja vinguérem així, va ser quan ja me portaven les teles. Va ser una època molt bona. Quan ja fa més diners en les teles que cosint. Ja. I gràcies a d'això. Gràcies a d'això. Puc continuar uns anys. Clar. Si no... És que no se podia. No podies tu fer una... A més, jo era molt... Si no me pareixia tot fora, tot desfet. Claro, totes les hores que havien estat ahí se perdien. Sí. Però jo era aixina. Sí, Tot desfet, que no m'agrada, o que no està bé, o que... Perfeccionista. Jo era aixina. Bueno, l'hem trobat en molta gent, artesania, molt cuidadosa. Sí. Molt. Que coneixia molt de l'ofici. Però no podia ser, saps? Ja. Això ja són altres teles i és una altra cosa. Sí, una altra cosa. La gent no exigia tant allí. Ja, clar. La gent ja t'exigia més, que parara perfecte. Ja, era una altra cosa. Clar. Bueno, hi havia que medir el pressupost a la persona. Sí, però vull dir-te que així tot, com era medida, sí. mai estava tan perfecte el patronatge. Ara després va ser molt... El patronatge que tenen en les tendes i tot és diferent. Ja és més exacte, més adelantat molt. Clar. En aquest tema. Sí, s'ha treballat molt, clar. A veure si que mos queda alguna.
Bueno, l'anterior era de Reis, però del Reis ja... Ai, dels Reixos. Els disfraços, no sé, es comprarien o es farien... Nosaltres han fet uns disfraços de Reis. Vostès, Les capes. també? Però estàvem en actiu, estàvem cosint. Ostres! I varen fer les capes roges de terciopelo que porten, que se veren així. Oh, jo I els sabia. tratges n'han fet, bueno, per parar un tren. Però Mare ara meva. ja els digues meus fills estan molt posats en lo dels Reixos. Clar, clar. Dic, no, jo ja... Diu, no, tranquil·la, que ja no t'anem a... ja vale, Perquè clar. jo els ha repassat, I, bueno, Conxin Mota és una meravella de dona, però... Que bé. que és la mare de Vicente Palau Mota, Sí. de Mota. Sí. Que aquesta dona pues, també ha col·laborat molt en els Reixos, Que bé. cosint el que se descosia, arreglant-ho i tot. I després hi ha en Trio, també ajudant-li, i, bueno, però jo ja des d'aquí, no. I este any me pareix que estaven fent-los, nous, però a mi ja no m'han dit res, dic, no, jo ja no estic per tot això. No, necessites ajuda, tens que buscar-te ajuda. Clar, Així jo ja ho arregiré tot i digui, ja... Clar, És molt de treball. Sí, molt de treball. Però han fet moltes xilades i pantalons, n'han fet molts. I les capes s'han fetes així. pues Però tenim que ara moltes volen fotos, canviar no sé, de les capes, que són sempre les mateixes. Dic, doncs Clar, canvieu un clar. poc, que sempre està el mateix al mig. Però estan de ben fetes. Ai, mare de Déu. Que bé, que bé. Que història més curiosa. L'han posat per curiositat, perquè Pues, com algú a faria... després no sé si hi ha alguna capa ratxa de terciopelo. És que com està tot en blanc i negre, no te preocupes. això és dels anys 60. Tots els que tenim són de l'any 62 a l'any 67, me pareix. Ah, no. Jo, pues, cuidao, que Clar, més avant. més cara, sí. Sí, més avant. I de fallera també farien... Jo em vaig fer de fallera alguno, però després m'he donat compte que el material i les coses eren per a la persona que feia trajes de fallera. Clar. I jo ja em vaig fer algunos, saps? Em varen fer així algunos. Però ja, a última hora, ni a les meves netes. Digui, no, li dic, Alicia, no, busca't... Perquè és el material, és tot... Que elles, les que saben, les que estan dedicades a això, saben molt bé per on van. I cada un lo d'ell. Sí. Claro que sí, Que sí, hombre, que vale, sí. sí. I a les xiquetes encara els fiu, els primers els fiu jo. Però després ja se feren més majoretes i els ho feren en tavernes. Sí. Molt bé, clar. Sí. Totalment. Bueno, això és roba de treball també Ja. dels anys 40 Mare de Déu. o cap als 50, al millor, com a molt tard. Aquestes coses també les faria... Això seria en San Diego, la fosforera, Mos van dir que el millor seria la o la conserva. conserva. La conserva. Possible, mos van dir. La conserva o la conserva. De més. fet, esta dona mos diuen que possiblement seria la jefa, vamos. La que era la jefa Mos van d'allí. dir com li diuen, però no me'n recordo ara mateix. Ja, Estic ja. apuntat tot, però... Ja. Els uniformes també es farien dones d'ací Ja. del poble, potser? També, clar? sí, això sí. Clara, Sí. Clara. Sí. I... Bueno, Mare si meva, ja la més corte. cares, sí. Mare de Déu, a veure, espera't, a veure si conec Això és de aquesta. l'any 70. Ai, Rosita, la peluquera. Ah! Ai, Rosita, la peluquera. que bé, que bé. Sí. Bueno, també és molt bonic perquè... Clar, Ella va ser la peluquera que va continuar de sa tia. que bé. Ai, meva. A veure si queda alguna més. Bueno, a escola, no sé, estos baberos i demés, Sí. això també ho farien vostès? Sí. Jo he fet baberets de patronato, de Clar. Montcà. Ah. Ha fet baberets Ostres. i pedací també. Sí. Clar, Però clar, ahir clar. encara no, eh? No, això No, també és no, antic, no, eh? no. Això també és antic, sí. No. Igual no ho havia nascut jo. Clar, sí, això és antic, sí. La mestra no li sona, no? Mestre o mestra, què és? Mestra. Mestra. Esta dona... Ai, doña Elvira. Doña Elvira. Pot ser. Mos ho van dir... Doña Elvira, És possible, Doña Elvira. És possible, sí. Bueno, això també és antic, és el Sí, mateix. sí, Pues, sí. trajes volants, mare meua. I jo... Pareix que hi ha molt de Mare de Déu, mare de Déu. Ui, madre mía, són que fa missatge fer encara. Sí. Sí. No serà, pues, al principi dels 40, Sí. segurament, eh? Després de guerra, però sí, molt... perquè jo per lo que les conec, Clara. no conec, però que ja les vaig conèixer Són majors. xiquetes, clar. Sí. Així són xiquetes, Sí, eh? sí, Mira, sí, si sí, tindran 15 anys, a millor, Sí. o jo què sé, o menys. Uf, mare meva, I este això sí que és... és de l'any Això és d'antes. de antes. I la tele era com una gasa. Ixa tela, després No, de ixa després tela- de guerra no ho hem vist, això, o mos pareix que no ho hem Sí, vist. era com una tele molleta, Sí. que no era ni organdí ni organza. Era Ah. com una, no sé com dir-te, com una tele... Jo la conec, aquesta tele. Claro, Així, claro. com una tele... Però la conec bé perquè he vist trajes entonces. Ja. Saps? Sí, mira, veus que té molta caiguda, que té Sí. com una gaseta, no sé com Sí. dir-te.
Esta és la mare de Josep Marí. Claro, la Filomena. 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 Molt guapa i Molt guapa. elegant Era sempre. una dona espectacular. Molt de bona veres. cosidora. Molt bona cosidora i molt bona dona. I ell també, saps? Ell també. Sí. Bueno, pues... Ai, Y mare. eso es lo que usted me decía, pues, les clavarieses y demás. Mare meua, mare meua. Mira, hi n'hi ha una que se destaca de color, totes anant de negre. Sí, Vaya. Sí. sí. Ai, sempre n'hi ha algú que se destaca. Sí. Però els trajes són... Sí, Molt no. diferents, cadascú Després, estampat a diferent. mesura que anava passant el temps, es portaven tratges molt asseats, I molt bé. Bueno, Però més que antes o... a veure, És que l'antiguet ho mires i dius, això té molta feina. sí, molta feina. Més, ara ja, després ja n'hi havia teles més treballades ja, que les compraves i ja treballaves. Clar. Bordades, encaixos... Sí. I antigament s'ho feien més, es treballaven més. Clar. Sí, treballaven més la tele. Que bé. Sí, treballaven més celles. Els modistes tenien més faena. Bueno, una feina infinita. Bueno, bueno. esos antes de guerra, Ay, estos son madre. els abuelos... és la mateixa gent que han vist antes, Sí. els abuelos de Josep Marí, Mare de Déu. sa mare és esta, Sí. Sí. i estas són les ties. Les ties, totes les ties. encara Sí, jovenetes, mare de fadrines Déu. totes. Dos n'hi havia fadrines que així no se casaren mai. Sí. Molt bé, Pues- pues nada. I això les mateixes, però de dol. Crec que al principi també les han vist. Sí. Sa mare Sí, i les hem vist ties, una totes de pareguda. dol, pobres. Perquè se portava més dol. I el dol, s'havien de fer roba nova o tintaven? I se tintaven la roba. Se la tintaven. Jo recorde que ma mare, a un veïnat que li se morí, no sé si l'home o no sé el que passa, ai, me vaig a una caldera, vaig a tintar la roba, no sé què. Mare meva. I jo era xicoteta i me recordo que ma mare tintar la roba d'aquesta dona perquè vaig a tintar-li, aquella no pot, i li tintar la roba. Allí en el corral de l'Ajuntament, clar. en una caldera, La veritat. se tintava la roba. I se pintava, o sea, la de les xiquetes sí, però la dels xiquets no, perquè aquí també mos No, van dir que això perquè ja era el xiqui ja era prou. El I era una xiquet tireta, ja una tenia tireta prou. negra, i l'home i una tireta ahí en el braç, Sí. i era prou. Però el tint era molt bo, perquè fer la roba... Pues tan millor que negra- ara. Millor. Sí. Les modistes no feien roba de dol. No crec. No havien de fer- No n'hi havia entonces havien de fer roba de diners dol. para hacerse roba de dol. Ni pensar-ho, Ni mucho menos. Damunt, Era la època que no... Bueno, Sí. sí. Se feia... I la gent que treballava en la fosforera pues, sempre guanyava un duret, Clar. però pensa i treballava molta gent, Clar, sí, però sí. pensa que la gent de casa no tenien, no podien. Ja. No. Clar. Sí. Bueno, pues... Sí, fotos Esta que setmana també... se feien els tratges que feia, també. Pantón de Manila, que els pantons es comprarien fets, no sé, de València. O... I de família, i venien de família, eh? Molts Ja, mantons venen de sí, família. Sí. Sí. Estàs allà també? Ahí... Us dia, mos contava Josep No, Marí. era molt... Sí. Ahí porta... Elles eren molt asseades. Porta el mànigues garrat. Elles d'apodo no sigueren de granereres, d'apodo. Me santoixa, eh? Però eren molt asseades, eh? Clar. Eren la gent que vestia dins de lo que... Sí. Molt bé. Sí. Per això, Josep mos dia que li dia a sa mare, dia, i ahir com és que portava la màniga La esgarrada? màniga Ja no estava esgarrada, que No, era així.